acostumades a obeir, les cames avançaven seguint Lot, com si tinguessin vida pròpia. No els va dir, camineu, però avançaven. Tot va anar tan de pressa, que fins després de travessar la vall i enfilar la pujada del turó, no va prendre consciència del que feia. I llavors va pensar en les cames que es movien com xais rere el crestó, en aquella munió de paraules contràries, com ara pluja, foc, expiació, mossegant-li els turmells. Va pensar que era estrany que els àngels del Senyor sortissin els primers i en els seus gendres que es van quedar dormint en lloc de córrer. Va pensar que no havia fet els llits ni anat a plaça, que ben aviat les bèsties bramarien a l'estable. En el dia de noces, en el llibrell de plata, va pensar que, si hagués tingut amant, vindria a mig matí i no la trobaria. En tot això potser anava pensant, o perquè més amunt les seves filles guimbaven àgils com les llebres i va sentir l'allunyament dels anys, perquè estava cansada d'encalçar les passes virtuoses del marit, per la sobtada insubmissió dels dòcils. No queda exclòs que fos curiositat. Potser una pedra desfalcada li va fer perdre el pas, o que una esquerda petita del camí esdevingués frontera i a una banda tingués el pensament i més enllà les cames, la família, la paraula de Déu. El cas és que ho va fer. Es va tombar i va veure el passat vermellejant sobre les torres altes de Sodoma. Potser el gest d'una noia acomiadant-la, i no va córrer més. Un esguard compartit i una llengua calenta de sofre i d'ocells morts va sortir de la vall per abraçar-la. Ara cristall marí, full de la història, ella que no té nom.